Avui teníem a nosaltres en Xavier Vilar, més conegut com a DJ Vilar, humorista, locutor de ràdio, DJ... Bueno, en definitiva, un personatge una mica camaleònic. DJ, com va començar vostè en aquest món de la faràndula? El món de la faràndula, de la ràdio. Això va començar un dia que vaig tindre molta sort i em vaig trobar amb una perla preciosa, al Camp Nou. Vaig trobar un senyor, una alcalxofa, Cristóbal Chacén, que realment començava Ona FM. Bueno, DJ, després d'Ona FM, què va succeir? Bueno, després de FM, Matins fora de joc i les tertúlies, vaig anar a parar a la última i nos vamos, a nivell nacional e internacional, perquè tenia Facebooks hasta de Brasil, de Colòmbia, d'Equador, d'Inglaterra, Noruega, França, etc. I aleshores vam passar un any gloriós fent un top 5 en la última i nos vamos. Bueno, l'última etapa va ser els 40 principals, a man d'allà. Quin record guarda d'aquella època? Ui, uns records fabulosos, excepcionals, que guardaré dintre el meu cor, perquè va ser una cosa magnífica. De tal manera que un dia a Huelva va vindre unes fans especialment per veure'm des de Múrcia i un altre que va vindre especialment per veure'm i felicitar-me des de Sevilla. Mira, tinc carn de gallina, encara ho recordo tot això, com si fos avui. És el millor que m'ha pogut passar en la vida, trobar Xavi Rodríguez i el seu equip per columpiar-me amb els fans, oients i passar 2 anys excepcionals. DJ, vostè ha estat per tot Espanya en programes de ràdio. On l'han tractat millor i on s'ha sentit millor? Bona pregunta i difícil de contestar, perquè jo de veritat que he de dir la veritat. A tot arreu, a Bilbao, a Sevilla, a Huelva, a la Gran Canària, a Córdoba, a Teruel, a Burgos, a Lleida, a Girona, a Tarragona, a tot arreu. M'he sentit protegit, apoyat i mimat. M'ho he passat molt bé i són uns records que, repeteixo, que els guardo dintre el meu cor. Bueno, DJ, i ara comencem una nova etapa aquí amb Diari Català, al costat nostre. Fent-nos 5 cèntims del que podem trobar en aquest espai setmanal. Bueno, la vida són ciclos i la vida també són etapes. I ara començarem una nova etapa amb molta empenta, amb molt de coratge, amb molta decisió i el que farem el més similar al Top 3 DJ Vilar, perquè els oients se puguin identificar, passar-ho bé, passar-ho pipa. Posarem temes, temazos, bombazos, doquier per totes partes, per passar-ho pipa. Serà els divendres i així d'aquesta manera passarem un fin de inolvidable amb el Diari Català, amb força i amb empenta, il·lusió i dedicació. Amunt, Diari Català! Amunt! Medei, Això és el Diari Català! Y yo te quiero a ti, solo a ti, como nadie más te quiere. Y no sabes lo que siento cuando te hago sonreír. Tú eres para mí, yo para ti, el destino me lo ha dicho. Y la luna está de testigo que esta letra es para ti. Como yo y como yo, nadie te quiere y solo yo cambiaría todo por ti. Es que como tú no has ido, como tú